estem a pillar aquí al Gai Mollà, la veritat que molt contents, molt animats, perquè una entitat de la vila de Piera, com és la piscina de Piera, doncs ha fet avui una jornada de ball, bicicletes, caminata, una mica de tot una mica. Però qui ens pot explicar molt bé és l'Albert, Albert Givert, no? Ho he dit bé, eh? Correcte, sí, hola. Doncs que és el director, el jefe, qui porta doncs la piscina que estigui ben activa any rere any. Què tal? Doncs molt bé, encantats d'un any més participar en aquesta activitat. Mm-hmm. En principi el que fem és, com que el dia 6 d'abril va ser el Dia Mundial de l'Activitat Física, sí, doncs hem volgut portar les activitats obertes a tothom, doncs perquè tothom realitzi activitat física. Mm-hmm. Jo avui hem tingut una jornada de tot una mica, eh? Bicicleta, com deia, caminada, ball, mm-hmm, jornada també pels infants, no ha faltat de res avui aquí al Gai Mollà de Piera. Correcte, doncs hem començat a les 9:30 amb una caminada per uns quants i una altra bicicletada. Després ens hem reunit tots aquí i aquí hem fet activitats per infants i ara la presentació del Body Combat, que surt cada 3 mesos, i una miqueta de zumba. Sí, però el que estem veient avui aquí és una cosa innovada, és nou, eh? Que no s'havia estrenat fins al dia d'avui. I nosaltres a la piscina fem Body Combat habitualment, però cada 3 mesos renovem una de les coreos i aquí l'hem presentat. Escolta'm, explica'm una pinzellada de les activitats durant tot l'any de la piscina de Piera. Aquí hi ha alguna cosa nou, si es pot explicar. Explica'm. Doncs mira, de moment, com cada any, nosaltres fem les activitats dirigides tant de sala com d'aigua, els cursets i activitats infantils de balls, hip-hop, dansa jazz, i bueno, això és una miqueta el que fem. I ara, en breu, doncs, començarem ja per la temporada d'estiu a treure doncs, el casal per a tots els infants. Sí, que any rere any el casal tampoc no pot faltar pels infants, eh? Correcte, doncs com sempre a l'estiu, i a més aquest any hem fet casal de Nadal, casal de Setmana Santa, perquè els pares treballem i hem de tenir els nens ocupats. Doncs res, no sé si queda alguna cosa més que afegir, perquè la veritat que la música no para, i això és bo, que la música no pari. No sé si queda alguna cosa més que explicar. De... És encaminar a tothom, doncs que ja sap on estem, que activitat física és molt important, i agrair a tots els que hem vingut i esperem veure més gent. On es poden adreçar? Alguna pàgina web, Facebook, on es poden adreçar? Tenim el Facebook de la pàgina Vallirana, de la pàgina de Piera, i la web del Temp Piera, de la piscina de Piera. Allà trobaran informació i si no a la piscina mateix, allà els informarem correctament. Què te sembla? Veiem o què? Provem-ho. Sí o què? Sí. T'animes? Jo no. En altres moments sí, però ara no. Deixem-ho córrer. Doncs vinga, felicitats per tota la feina que feu a la piscina de Piera. I anem a gaudir, això sí, de l'Anna i el Carlos, que són grans professors. Per això són els monitors i ells ho fan perfectament. Doncs vinga, anem a gaudir d'ells, vinga. Molt bé, merci, gràcies. Oh, my God.
Joan, sonríe. Es fresco, venga. Lo siente. Surto, va, surto. Estou